trobada de 600 a la Vall de Camprodon. El Club 600 Catalunya convoca els associats aquest cap de setmana, 7 i 8 de maig, per continuar descobrint els indrets de la vall, això sí, damunt dels 600. Hi han participat 47 cotxes. Tot seguit us deixem amb les imatges que ens ha fet arribar en Joan Llotart d'Artés, Autos Històrics. Fet un grup compacte, jo crec que ha sigut un
dues jornades bastant plàcides en aquest sentit. Vull tornar, com ha dit en Josep, vull tornar a felicitar, i sobretot personalment, en Xavi Cirera i en Jaume Rufé, que crec que han dissenyat unes rutes fantàstiques. Com li deia amb algun company, hem passat per costos que probablement no hi passarem mai més, però de llei hem passat. I res més, tornar-los a agrair, també als companys de la Junta l'ajuda que ens donen, i que tingueu un bon viatge de tornada, i descanseu força i demà comenceu la dieta.